L'urbanització del Riuet és un dels punts negres de la població cada cop que plou amb intensitat, especialment si és temporal de llevant. Sense anar més lluny, el del cap de setmana passat ha taponat totalment la desembocadura, provocant acumulacions d'aigua al carrer més proper, al Riuet. El desbordament sol començar per dos punts, un a tocar del pont de la carretera de Sant Pere i l'altre al darrer tram, a tocar de l'Hotel Riomar. És per evitar aquests problemes que l'Ajuntament està plantejant una actuació que consistiria en obrir diferents punts de la mota de la riba esquerra del Riuet perquè quan pugi el nivell de l'aigua aquesta vessi cap als camps d'aiguamolls en terme de Sant Pere Pescador, no pas o no tant cap a la banda de la urbanització del Riuet. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Sí, aquest episodi de temporal no ha estat extraordinari, però malgrat això provoca efectes als que estem ja acostumats i als que intentem trobar solucions. Des del punt de vista urbanístic, tot aquest sector del Riuet té les seves mancances, s'ha d'urbanitzar bàsicament, però hi ha una qüestió que és aquest desbordament del Riuet que afecta quan hi ha temporal de llevant una mica fort, que tapa la sortida, que les aigües van ben plenes també, aigües de terres endins, i quan arriba aquí es troba per una qüestió de cota que és fàcil desbordar cap a la banda dreta i aquest marge dret afecta aquesta urbanització. Hi ha dos punts principalment conflictius, un és una mica més enrere el pont que separa el terme de Sant Pere Pescador i l'Escala a la zona del Bombeig. Aquí és un primer punt en el que desborda i arriben aquestes aigües a aquests primers carrers de tota l'urbanització del Riuet, i en aquest darrer tram també aquí al costat de l'Hotel Riomar també acostuma a desbordar. L'actuació està consensuada amb l'Ajuntament de Sant Pere Pescador. S'està elaborant la memòria explicativa del cas i ara s'espera l'autorització de l'Agència Catalana de l'Aigua i del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. El que tenim previst fer, de moment hem encarregat una memòria, que en els propers dies estarà acabada, prèviament hem parlat amb Sant Pere Pescador, és intentar minimitzar els efectes d'aquest desbordament del Riuet en aquest darrer tram, atacant la zona, podríem dir, la zona de Sant Pere Pescador, el nostre terme veí. Hi ha tota una mota artificial que es va posar en el seu dia, fa molt de temps, que impedeix, per una qüestió de cota, que l'aigua desbordi cap al marge esquerre i ho té més fàcil cap al dret, provocant aquesta inundació. El que farem és, cada 30-40 metres, fer una intervenció, desmuntar aquesta mota. Amb aquest material, la idea és portar aquest material a aquest primer punt del bombeig i fer una mica de mur de contenció perquè no desbordi. Per tant, aprofitaríem aquest material que trauríem d'aquesta mota en el primer tram, en el pont, per fer el mur de contenció, i aquí, de manera, amb aquesta intersecció de 30-40 metres, faríem aquestes sortides i l'aigua desbordaria cap a uns camps que ja és el terme municipal de Sant Pere, que són aiguamolls, i per tant aquí els aiguamolls hi han de dir la seva, l'han d'autoritzar aquesta intervenció, de la mateixa manera que l'ACA també l'haurà d'autoritzar. Es preveu que la memòria d'aquesta intervenció estigui enllestida en pocs dies. Serà una intervenció paral·lela al projecte d'urbanització d'aquell sector, tal i com s'ha acordat amb els veïns de la zona. El cost de la intervenció serà assumit íntegrament per l'Ajuntament de l'Escala. Pel que fa al cas concret de l'últim temporal, aquest mateix matí una màquina ha començat els treballs de retirada de la sorra que impedeix el desguàs del Riuet fins a mar.